En primer lloc, volem reconèixer la llavor d'un gran equip que va jugar en 1954. Varen jugar el campionat juvenil de València i el varen aconseguir. Guanyaren tots els partits. Varen ser campions de Lliga i de Copa. I l'alineació va ser Roig, el Perlo, Aurelio, Tonet, Aparici, el Chacho, Mir, Jaume el Bou, Vicente el del Forn, el Rullo, Ramonet, Sabater de Rafael Buñol, Isidro i l'entrenador va ser Miguel de l'Escaleta. Un fort aplaudiment per a ells. Dir que l'equip era tan bo que jugar en un partit en l'estadio del Vallejo del Llevant contra una selecció de tota València i en el partit, encara que n'hi ha controvèrsies, pensem que guanyaren 4-2. La veritat és que tot un exemple a seguir i que ens agradaria que ens ajudara a formar nous esportistes en museros. Moltes gràcies. Avui en tenim a 7 d'ací que ens agradaria que pujaren. Els anem a anar nomenant i aneu pujant. Roig. Aurelio. Tonet, veí meu i capità. El Chacho. Vicente del Forn. El Rullo. I per últim, Isidro. Ens agradaria també tindre un xicot d'homenatge per als que ja no estan entre nosaltres. Anem a guardar un minut de silenci per la resta de l'equip. Ara ens agradaria donar les gràcies també a una persona molt especial que ha vingut esta nit a estar entre nosaltres. Ell és l'exjugador del Llevant, del València i actual jugador del Brixton anglès, Vicente Rodríguez. Puja, per favor. També ens agradaria que l'excel·lentíssim alcalde de Museros, don José María Aznar Monferrer, pujara també a dirigir-nos unes paraules. Gràcies.
Bona nit. En primer lloc, com no podia ser d'una altra manera, agrair al president i la junta directiva del Museros Club de Futbol l'amable invitació que ha fet a l'Ajuntament per estar present en aquest acte. La veritat és que el futbol a Museros va bé. Vicente ha sigut internacional de la selecció espanyola i per Museros, pel poble de Museros, la presència avui de Vicente en aquest poble, en aquesta afició, és un orgull molt gran per tots vosaltres. Vicente, moltes gràcies per estar amb tots vosaltres. Res més, moltes gràcies a tots i que se sàpiguen tot el món, sàpiguen tot el món que l'Ajuntament de Museros, en la medida que puga, estem atravessant uns moments difícils econòmicament, però que en la medida que puguem estarem ahí apoyant el futbol base, que és, valga la redundància, la base de tots els sectes de la joventut. Moltes gràcies. Ara se'ls entregarà un obsequi a cada un dels jugadors de l'any 54. Y ahora es hora de acomodar a este equipaz. Un fuerte aplaudimiento.